L'equip de govern amb majoria de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Figueres ha aprovat els pressupostos del 2012. Tots els grups de l'oposició hi han votat en contra, tot i que Esquerra Republicana i la CUP han reconegut que són uns pressupostos més austers. Aquest és un resum de les intervencions en la sessió plenària del dilluns 20 de febrer. Un pressupost que és equilibrat i que hi ha unes reduccions importants sobre el que va ser el pressupost de l'any 2011. Si repassem sobre els ingressos, recordem que en el capítol 1 hi ha només la reducció és de 2.965.000 euros, és a dir, pràcticament 3 milions d'euros en els ingressos previstos per aquest any 2012. En les despeses s'ha reduït considerablement, un 2,91 global, però un 7,64 si contempléssim els capítols 1, 2 i 4. En el capítol de personal la rebaixa és de 472.937 euros, en el capítol 2 la rebaixa és de 2.300.607 euros. Hem implementat i ja està funcionant el nou sistema de compres, una articulació de mesures pressupostàries i extrapressupostàries que ens permetran reduir l'import de les compres de béns corrents i serveis. Mesures que ja estan donant els seus primers fruits en rebaixes que en aquests moments ens arriben fins al 30% i fins i tot al 40%. El pressupost que ens han presentat és significativament més auster que els anteriors, això s'ha de reconèixer en el regidor d'Economia d'Hisenda, però també s'ha de tenir en compte que és que no han tingut alternativa, la llei els ha obligat a apretar-se el cinturó. Tot i així creiem que els ingressos continuen estant inflats i creiem que tindran molta feina per acabar aquest any sense dèficit. El problema principal d'aquests pressupostos, però, ve a l'hora de decidir què és prioritari i què no ho és en un context extremadament difícil, i quan tots coincidim en que s'ha de vigilar molt i és prioritari eixugar deute i no generar-ne de nou. En aquesta situació vostès consideren que és més important soterrar contenidors que mantenir la tasca de cohesió social que feia el Pla de Barris, i que es pot retallar en serveis socials però que s'ha de tirar endavant el complex esportiu elitista de la plaça de Baus costi el que costi, o que cal augmentar la partida de despeses institucionals. Deia que en la prèvia hi ha dues raons que ens porten a votar en contra d'aquest pressupost. La primera és que un pressupost que compta amb un taxatiu informe del secretari general, per molt que després el regidor d'Hisenda el matisi i en la seva condició d'advocat el discuteixi fins i tot, o que políticament plantegi que hi ha altres alternatives, això no implica que evidentment hi ha un informe contundent i per tant el reitera d'una manera continuada i en l'últim informe també. Per tant és evident que quan un grup municipal s'ha de plantejar aprovar un pressupost amb aquest informe contundent i a més el de l'interventor, que entre altres coses diu que no hi ha crèdit suficient per a determinades apostes que fa el pressupost, penso que són prou motius des del punt de vista de la legalitat per no donar-hi suport sota cap concepte. Després hi ha una segona raó també d'aquestes que en diríem generals, que és el model pressupostari. Jo també m'apunto al que ha dit abans el portaveu de la CUP. És evident que aquest pressupost és digne d'elogi per la seva austeritat, però que hi ha un model que evidentment és difícil de canviar. Només cal ressaltar els resultats pressupostaris dels últims anys per veure que un dia determinat es va optar per un model pressupostari amb tota la legitimitat del món, però que és un model que sempre hem vist que grinyolava. Se'n diu reduir 2.900.000 euros, es redueix 2.900.000 euros de despesa, si és que treu 2.600.000 d'IBI que eren per l'autopista, no sé què. Vull dir que al final ve un punt que posar-nos a discutir segons què miri la llei i el context els han portat a fer el pressupost que han fet. Molt bé, veurem si l'any que ve encara ha de ser un pressupost amb més mal de caps i amb més reduccions on no toquen. Parla d'un pressupost equilibrat. Si fos tan equilibrat no tindrien que inflar aquestes despeses institucionals amb 183.000 euros. Equilibrat vol dir que això hagués baixat. I auster de cap de les maneres. Nosaltres, un pressupost que només té una diferència de 0,55% en diferència de l'altre pressupost no es pot qualificar d'auster. El pressupost s'ha fet sobre les previsions del que s'ha liquidat i recaptat en aquest any 2011. I concretament el senyor interventor en el seu informe diu: excepte en l'impost sobre construccions i obres i impost sobre increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana, en què les bases utilitzades per l'avaluació dels ingressos no s'ajusten als criteris exposats. Aquesta fa referència a que hi havia una liquidació específica, que era la presó de Figueres, amb una nova liquidació per obres més obres executades, i quan ho vam estar comentant amb el senyor interventor li vam aportar
hi ha una primera liquidació que tenim feta per aquest any 2012, que són varis centenars també de mils d'euros, que donen raó, que ja coneixíem quan estàvem fent aquest projecte de pressupost, i que sabem que cobrirà en excés aquesta, diguem-ne, liquidació que hi havia també en l'any 2011. Per tant, inclús en aquest apartat, els ingressos s'ajustarien a les previsions que tenim fetes. És evident que no són uns pressupostos que ens permetin estar satisfets, són uns pressupostos molt austers, molt restrictius, tot i així, però, malgrat ser uns pressupostos propis d'un context de recessió, no oblidem que estem parlant d'un pressupost de més de 47 milions d'euros i que per tant hi ha moltes coses a fer, hi ha més de 350 treballadors municipals disposats a tenir una incidència positiva en el present i en el futur de la ciutat. Per tant, crec que s'ha fet molt bona feina, es va iniciar a l'octubre i acaba avui amb aquesta votació i comença l'execució pròpiament del pressupost, que els animo a que vostès també fiscalitzin i a la bancada del govern que executin amb molta rigor i molta austeritat, que és el que ens demana la ciutadania.